Arran les conseqüències del temporal Glòria, Deltebre declararà l'emergència climàtica al municipi. L'equip de govern presentarà aquesta moció al plenari del dimecres. Amb aquesta mesura, el consistori municipal es compromet a elaborar un termini d'un any una agenda d'acció climàtica municipal, segons els acords de la cimera d'acció climàtica celebrada al gener pel Departament de Territori i Sostenibilitat. És evident que no ens podem quedar de braços creuats. Els municipis han de ser parts activa per neutralitzar els efectes del canvi climàtic. A Deltebre ja fa temps que treballem en aquesta línia i el compromís es demostra en les nostres polítiques d'actuació. És un document que ens ha de marcar els objectius i els passos a seguir per tal de neutralitzar l'emergència climàtica. En aquest sentit, el govern ha recordat les mesures que ja estan realitzant, com la bonificació de l'IBI per als habitatges que aposten per l'autoconsum o el canvi d'enllumenat municipal a LED, i han anunciat que arrencaran iniciatives com l'eliminació de plàstic d'un sol ús, l'aposta per l'educació mediambiental o l'estudi de la viabilitat d'instal·lacions d'autoconsum. Aquesta declaració d'emergència climàtica, que no ha de ser només simbòlica, sinó que a més ha de ser en accions progressives per a descarbonitzar el nostre entorn més proper, en aquest cas el nostre municipi, i buscar aquests criteris, aquestes accions d'adaptació i de mitigació al canvi climàtic. Per últim, l'alcalde del Tebre, Lluís Soler, ha recriminat que de moment Costes de l'Estat no ha realitzat cap acció per pal·liar els efectes de la llevantada al municipi, tot i que ha anunciat que la setmana vinent es reunirà amb el cap provincial de Costes de l'Estat, Toni Espanya. Soler també ha carregat contra la taula tècnica de valoració del temporal Glòria perquè no els han convocat en cap reunió, tot assenyalant que del Tebre és un dels municipis més afectats per la borrasca.